Presentaré breument els protagonistes de l'acte. Jo crec que els coneixeu ben bé, però us diré ràpidament que en Josep va néixer a València, que és doctor en matemàtiques i membre del patronat i professor de la Universitat Catalana d'Estiu, però potser és més conegut per la seva figura pública arran de la seva militància política independentista com membre del comitè executiu i dirigent del PSAN. Això ho diu la Wikipedia, ho podeu trobar fàcilment. I a més és el candidat número 8 de la nostra coalició, per Barcelona. L'Uriel és economista, va néixer a Badalona, és polític català i professor associat de la Facultat d'Economia i Empresa de la Universitat de Barcelona i també és molt més conegut com la seva tasca principal com a diputat de la circumscripció de Barcelona en les eleccions del 2010. I a més és el nostre candidat per Barcelona, número 2. Doncs, sense més preàmbuls, teniu la paraula. Doncs molt bé. Primer que res, vull manifestar, si me sentiu bé? Sí. Que se'n vaig a la veu ja agafaré el micro. Manifestar la meva satisfacció per venir aquí a Vilassar de dalt a fer aquest acte polític de campanya electoral, però vaig a... Com que la part més mitinera la farà l'Uriel, perquè l'Uriel té un verb més vibrant que el meu, faré un acte més en pla de xerrada per obrir fins i tot el col·loqui, perquè has dit que pot haver col·loqui i després podem continuar-lo després. Aleshores són una sèrie de reflexions des de la meva condició ja d'una mica més vell i de molts anys de militància política, de com veig i com veiem des del PSAN aquestes eleccions en una perspectiva llarga i històrica. Creiem que estem en una situació d'una novetat total, inèdita en la nació catalana. Tan inèdita perquè realment, no per sensació nostra, sinó també per opinió internacional i per opinió espanyola, estem a les portes de la independència. Això no havia passat. No havia passat mai des que vam perdre la independència. És la primera vegada que passa, ens trobem en una situació absolutament nova i mirarem què cal fer en aquesta situació nova i també faré alguna reflexió de com és que m'ha arribat a aquesta situació nova. Evidentment, algun mèrit té el fet dels independentistes que no hem deixat de lluitar mai de forma sense defalliments i sense claudicacions per la independència. Molt bé, això està ahí i aquest pedigrí el posem al servei de Solidaritat Catalana per la Independència, com després explicaré i com ja deveu de saber vosaltres. Però també, sense anar-nos tan endarrere, hem arribat a aquesta situació nova després de les consultes, després de la manifestació aquella del 10 de juliol del 2010 i després de les eleccions del 2010 amb 3 diputats que al si del Parlament de Catalunya han fet una tasca constantment per la independència. Qualsevol tema, la independència sempre era prioritari. La independència no s'amagava mai. L'objectiu de la independència sempre era present. De tal manera que ens deien, o us deien, que érem els representants del monotema de la independència, que érem monotemàtics, que érem els representants de l'independentisme exprés perquè volíem la independència ràpidament, i aquestes burletes que s'han fet al llarg de 2 anys i aquests intents de desqualificació de gent, fins i tot alguns independentistes que tenen sempre la independència com a opció secundària, no com a opció prioritària, i sempre prioritzen altres coses, i no cal dir dels que no són independentistes, anaven fent aquestes desqualificacions i aquells menysteniments fins que ve la gran manifestació i veuen que el poble català és majoritàriament independentista. Oi, i aleshores què passa? Aleshores se passa que comencen tots a pujar-se a la cresta de la ona de la independència, a intentar encapçalar o a intentar, diguem-ne, treure rendiment d'aquesta onada popular i com que es convoquen les eleccions, ja es convoquen les eleccions per part d'Artur Mas i de Convergència amb la bandera d'estat propi, sense parlar d'independència, però fent creure que sí que ho és, i tot allò que el dia abans eren anti-independentistes, no independentistes o independentistes vergonyants,
resulta que passen a ser independentistes de primera fila gràcies a l'esforç i a la lluita dels independentistes monotemàtics que, per ficar només els últims 2 anys, han sigut els nostres 3 diputats. Els nostres 3 diputats que a més tenen un altre mèrit, no només el de la independència, sinó el de la seva preparació i, sobretot, jo que porto molts anys de militància política i que sempre he estat al mateix lloc, aleshores aprecio molt, i és el coratge, el valor que posen quan parlen. Intervencions parlamentàries de l'Uriel o del López Tena o del Toni Strubel tenen un coratge i una valentia inèdites en allò que diuen, una expressió ridícula, en seu parlamentària. Són unes expressions una mica ridícules, però en fi, inèdites. Això no es coneixia. Doncs, justament per aquestes accions, justament per aquesta trajectòria, resulta que hem aconseguit al si del nostre poble que la independència siga el tema central actualment, el tema central en aquestes eleccions. I per tant, la situació nova provocada per això exigeix noves respostes. Per a la situació nova, al meu entendre, ja no valen els vells partits que s'han embrutat en la gestió de l'autonomia. No valen. No valen encara que se disfressen o que traguen de l'armari el discurs independentista, copiat sempre del Sant. Això no us oblideu. Aquí el que ha fabricat el discurs independentista tota la vida ha estat el Sant. I tots els altres han anat copiant el discurs independentista. Ja no val aquest... O sigui, ja veuen d'apuntar-se a aquest nou discurs, però aquests partits són partits que estan envellits per a la situació actual. Quin és el partit que està en el moment que toca d'acord amb la situació que toca? Doncs és el Partit Nou, i el Partit Nou és Solidaritat Catalana per la Independència, que a més és l'únic que porta la independència en el seu nom, que és un partit jove des de fa 2 anys, bé, en concret és una coalició i partit, Partit Solidaritat per la Independència i Coalició Solidaritat Catalana per la Independència. Aquesta és la novetat. I aquesta és el que marca la pauta. Fixeu-vos si marca la pauta a nivell ja fins i tot anecdòtic, que les seues sigles són SI, sí, no? No és això? Són les sigles del partit. Estan per aquí, no? Doncs, n'hi ha 3 candidatures més que han incorporat el sí. Que coses, Hi ha una que es diu Catalunya sí, com a subtítol de la candidatura. N'hi ha una altra que també posa com a subtítol de la candidatura Catalunya sí, Espanya també. I n'hi ha una altra que diu pel dret de decidir sí i pels drets socials també. És a dir, que n'hi ha 3 altres candidatures, no sé si és el subconscient que els ha traït o simplement que ho fan expressament. Saben que el que toca és el sí a Solidaritat per la Independència. Pot ser un joc lingüístic, banal, però no és banal. En política no hi ha res que sigui banal ni que sigui per casualitat. Aquestes apropiacions o intents d'apropiacions o intents d'aparèixer junt en una sigla sí, que és la que ha marcat la pauta de la lluita per la independència, no són casuals. En fi, aleshores el que vull dir és que en aquesta situació nova el que toca i el que està a l'alçada de les circumstàncies és aquest partit nou. I aleshores podríeu preguntar, i per què un partit vell, antic, de molts anys com el Sant li dona suport? Doncs perquè som el complement. El Sant dona suport a Solidaritat per la Independència perquè el Sant sempre ha fet l'anàlisi concreta de la realitat concreta. Som un partit marxista, del marxisme d'alliberament nacional, i aleshores som els creadors de la trilogia Independència, Socialisme i Països Catalans, que també la utilitza una altra candidatura, però que, a diferència d'aquesta altra candidatura que s'ha quedat cosificada, s'ha quedat, diguem-ne, no evolucionada, no ha fet l'anàlisi concreta de la realitat concreta per veure que independència, socialisme i països catalans no vindran alhora. I el Sant sí, el Sant és un partit marxista i sap que no vindran alhora. I el Sant sap que tenim a tocar la independència del Principat de Catalunya, encara no de països catalans i encara no socialista. I tira per ell. I altres no volen tirar per ell
no és tant, per tant, per la independència possible, la independència que tenim a l'alcance de la mà, que és la independència en primera fase del Principat de Catalunya. Però també vinc a dir-vos que aquesta és la independència encara en primera fase. Després la lluita continua, nosaltres hem de reivindicar i Solidaritat ha assumit aquest programa de continuar treballant incansablement per incrementar i incrementar la consciència independentista en la resta de la nació catalana i estendre la independència del Principat al conjunt de la nació catalana. I això vindrà en fases posteriors. I des del País Valencià no tenim cap problema respecte d'això. Som fervents partidaris de la independència, encara que sigui únicament del Principat. Però els que s'han quedat amb els eslògans del sant sense aplicar l'anàlisi concreta de la realitat concreta, de fet, no són gaires partidaris de la independència només del Principat. Però tampoc no poden acabar-ho de dir. No poden acabar-ho de dir perquè, clar, el poble vol la independència i la gran part del poble ara pensa en la independència possible, que és només la del Principat. Però tasca nostra és, i del Sant en particular, però també de Solidaritat i de tots vosaltres, saber, perquè tots vosaltres sabeu, que la nació catalana va molt més enllà que el Principat, a la Catalunya Nord, a la Franja de Ponent, al País Valencià, a les Illes, que el bo i millor de la nostra literatura i de les nostres gestes han passat tenint aquesta visió completa de nació catalana, o s'han fet des del País Valencià, i no anem a deixar-ho això fora in eternum. Això vindrà en fases posteriors, que tot és possible si hi ha voluntat política i si hi ha voluntat popular de tirar-ho endavant. Per això, en Solidaritat es barreja aquest pedigrí que li aporta el Sant com el partit que pot parlar amb més autoritat que ningú del tema de la independència, perquè hem estat sempre ahí i no hem defallit mai, ni hem claudicat mai, mai dels mai. Aleshores, diguem-ne que som les vestals de la independència. Els sants són les vestals. Hem estat durant 40 anys els vestals de la independència. Doncs bé, els vestals de la independència li porten el seu suport a Solidaritat Catalana per la Independència, que és el partit nou adequat al moment actual. I adequat al moment actual és el partit, la coalició, l'opció electoral, que prioritza absolutament la independència possible que està a l'alcance de la mà, que és la del Principat, i que mai no la deixa al darrere d'altres consideracions, ni desdibuixada amb altres reivindicacions, ni diguem-ne, supeditada a l'assoliment d'altres objectius. La independència és l'objectiu prioritari i l'objectiu que ens unifica a tots els membres adherits de Solidaritat Catalana per la Independència, perquè a dintre de Solidaritat Catalana per la Independència jo m'he presentat com a marxista, però n'hi ha moltes altres opcions i molts altres partits de la coalició que no ho són, però tots tenim en comú aquest esforç d'unitat que fem per prioritzar l'objectiu de la independència. I en això creiem que és una de les coses que ens singularitza, per sobre de totes les altres opcions. Això, i a més, bé, això es diu en un dels eslògans, garantia de independència, es diu això, i ja es diu que garantia d'independència no és només perquè prioritzem la independència i no la deixem mai al calaix o deixada al marge, sinó a més perquè, i això potser ho explicarà l'Uriel millor si vol, perquè a més anem en les mans ben netes. Anem en les mans ben netes de no tenir emprèstits, de no tenir i de dir les coses i de denunciar a les sangoneres del nostre poble amb noms i cognoms concrets. No amb retòrica anticapitalista sense esmentar en concret l'objectiu, sinó parlant d'aquells que estan en els consells d'administració d'Abertis, parlant dels negocis de la Caixa i de les pressions que en fa, parlant dels mitjans de comunicació com serveixen el grup Godó, parlant en concret de qui són els enemics sangoneres, a més aliats amb tota l'espanyolada, del poble català, de les classes populars catalanes. I això també va lligat al coratge que deia abans, perquè ningú pot denunciar amb coratge i amb aquesta arrogància en què han fet les denúncies, com les ha fet l'Alfons o com les ha fet l'Uriel en molts parlaments que han fet dintre del mateix Parlament, acusant-los directament,
si no tenen les mans netes, si no estan lliures d'aquestes hipoteques. No es pot fer. El missatge que donen és que són valents i que estan nets, perquè si no, no podrien ser així de valents. I aquestes són les credencials de solidaritat, i per això el Sant s'hi aboca en aportar a Solidaritat el seu pedigrí històric i la seva força i els seus candidats. Jo mateix vaig de candidat número 8, tinc difícil sortir, però vaja. Però, en fi, no ho deixa per impossible. Podria ser un bon resultat, no? 11 candidats, 2 per Girona, 1 per Tarragona i 8 per Barcelona. En fi, aleshores, això és el que volia explicar-vos, aquestes reflexions, i dir-vos que darrerament la meva intervinc molt en els blogs i en el Twitter i en la, diguem-ne, en la batalla a través de les noves tecnologies i no tant en mítings, perquè clar, jo visc a València i no estic tan ficat aquí en la campanya electoral. I darrerament he dedicat 2 blogs, 2 apunts en el meu blog que estan circulant molt per la xarxa, un dedicat al nostre candidat número 1, a l'Alfons López Tena, i li he posat com a títol el candidat més temut. El candidat més temut. Us recomano que ho llegiu perquè realment és el candidat més temut per tota la dreta espanyola i per tota la dreta, entre cometes, catalanista. És el candidat més temut, però al mateix temps és el candidat més preparat. És el candidat que mai no es deixa sorprendre per l'entrevistador. És el candidat que, a més, és el més independentista de tots els candidats, de tots els caps de llista, i a sobre és el més internacional. Sembla una paradoxa, però no. És que sempre té la dada internacional que ajuda a refermar el seu discurs i ajuda a posar la nació catalana, Catalunya Principat, ajuda a posar-la al nivell de Dinamarca o al nivell de qualsevol altra referència europea o internacional que ve al cas. I l'altre que he dedicat a la Núria. A la Núria li he dit la candidata més estimada. Això no vol dir que no sigui estimat l'Alfons, però, en fi, és més estimada la Núria. No és perquè dic, bueno, és que això té la lectura de que l'Alfons és dur, però no és estimat. No, també. Però la Núria és la més estimada. I amb això juga amb una dita clàssica. Vosaltres sabeu que existeix amat i temut. Això ja existeix des dels temps clàssics. Després Ramon Llull en els seus llibres sempre deia que Déu ha de ser amat i temut, i això és una constant dins de qualsevol religió en referència als déus o dins dels regiments de prínceps en referència als reis. El rei ha de ser amat i temut. Fins i tot en el Tirant lo Blanc apareix que Tirant era molt amat i temut. Però clar, és possible que ara jo faig una lectura una mica esbiaixada de l'amat i temut, perquè quan es parla de Déu, quan es parla del rei, és el mateix poble subjugat que ama i tem alhora el seu Déu o el seu rei. Però en el cas de Tirant ja crec que podria tenir una altra lectura. Era temut pels enemics, els turcs, en la novel·la del Tirant lo Blanc, i amat pels propis. Aleshores, en aquest sentit, he fet jo els 2 articles. Alfons López Tena, el candidat més temut per ells, la dreta espanyolista, la dreta, diguem-ne, catalanista, o que es diu catalanista, i la Núria Cadenes, la candidata més estimada per nosaltres, els catalans independentistes. Aleshores estan circulant molt per la xarxa, de tal manera que crec que fins i tot està circulant més el del primer, perquè per això és el cap de llista, crec que se li quedarà a Alfons López Tena com a sobrenom candidat més temut. Això el dia d'estos apareix com es diu això, un hashtag, apareixerà candidat més temut tot en una sola paraula. Doncs bé, aquestes reflexions són les que volia fer-vos arribar, dir-vos que si heu vingut així i ja simpatitzeu amb Solidaritat, o si heu vingut simplement, o si sou adherents, o si heu vingut simplement com a curiositat per veure si Solidaritat us fa el pes, us puc dir que no us equivoqueu. Que no us equivoqueu, que Solidaritat és l'opció que toca en aquest moment històric de la nació catalana. Visca la terra!